Hola, soc Pau Colonques i soc carmelita. A més, soc també exalumne del col·le i monitor de Júcar Onda. I gràcies a Júcar duc realitzant des de fa 4 o 5 estius un voluntariat a l'agost que per mi és una de les experiències més guais que he pogut viure en la meva vida i que continuo repetint tots els estius des que el vaig fer per primera vegada, perquè per mi és portar els valors com a carmelites a l'extrem. És l'oració, és la fraternitat i és el servei, és viure junts i junts, que és les voluntàries que fem, voluntàries que són també carmelites com nosaltres, conviure a la mateixa casa, realitzar de matí un servei per a donar de menjar a aquelles persones que no tenen recursos per a poder alimentar-se, i per altra banda és l'oració, perquè al conviure durant aquests dies amb persones que també són carmelites com nosaltres, pues, hi ha un ambient que facilita l'oració diària. I res, i pues, veure que són molts els jovens que som carmelites, que estem repartits per tota Espanya i juntat amb gent que és com nosaltres i que compartim aquests valors i aquestes creences, pues és molt guai. I això, i jo, per mi i per tu, soc carmelita. Hola, soc Alba, soc carmelita i des que soc xicoteta pertany al Júcar i des de fa uns anys soc també monitora. Este any he participat en el camp de treball a Saragossa i per a mi ha sigut una experiència molt important. Ha sigut com un antes i un després. Poder estar a la gent que de veritat ho necessita i donar-me ells al 100% m'ha fet donar-me compte de les diferents realitats que hi ha i valorar les xicotetes coses, que en el nostre dia a dia moltes vegades no tenen importància o no els donem i que per a ells tenen moltíssima importància. No sé, és impossible tornar a casa sense un trosset d'ells en el cor, així que per mi, per tu, soc carmelita. Hola, buenas tardes a todos. Me llamo Desiderio, soy carmelita. Vivo en el convento de San Andrés de Salamanca, donde vivió un campeón, un gigante del espíritu llamado San Juan de la Cruz. Él, al igual que otros, decía que ser carmelita es descubrir que hay un lugar en el corazón de Cristo para mí. Descubrí a lo largo de mi vida y me fascinó que otros hermanos de viaje, también carmelitas, vivían su vocación con alegría, con entusiasmo, acompañando espiritualmente a otros y sirviéndoles. Hoy lo que descubro es que estar unido a Jesús es estar estrechamente también unido a toda la humanidad a la que Él sirvió. Per mi e per tu, soc carmelita. Hola, soc Andrea, monitora de Júcar Vila. L'estiu passat vaig estar molt emocionada per tornar a viure un campament de Júcar. Encara que també vaig estar un poc nerviosa perquè veníem d'una situació molt complicada de pandèmia. Però veure totes les cares contentes dels xiquets i les xiquetes disfrutant del campament m'ha ser l'energia que necessitava per recordar per què soc carmelita i monitora de Júcar. Per mi, per tu, soc carmelita. Hola, me llamo Nieves, soy de ESLA, soy de Cariz Solidario por la Paz, la ONG de la familia carmelita. Estudié aquí en ESLA, en el Colegio de las Carmelitas, desde pequeña, y la verdad es que después nunca me fui porque quedé vinculada como monitora de Júcar y después como voluntaria de Cariz, y ahora pues encima es mi trabajo, con lo cual pues per mi per tu soy carmelita. Hola, soc Lucas Prades i soc carmelita. A més, també soc estudiant d'Enginyeria Informàtica en la Universitat Jaume I de Castelló i en el meu temps lliure me dedique a ser monitor de Júcar. I gràcies a Júcar, gràcies a ser carmelita, he pogut viure un munt d'experiències a la meva vida i una de les experiències que més m'han marcat ha sigut el voluntariat en el camp de treball de Saragossa. En este camp de treball m'has de donar compte de la quantitat de gent que està patint al món, de la quantitat de gent que passa fam tots els dies, de la quantitat de gent que viu en el carrer, i pues, me va canviar totalment la forma de veure els demés, de veure les meves necessitats, a més que és una experiència en la que se viuen molt intensament els tres pilars fonamentals dels carmelites,
l'oració, el servici i la fraternitat. Tratar a la resta com als teus germans, servir-los, ajudar-los, estar al seu costat, però sobretot sempre amb l'ajuda de Déu. I no res, això és tot. Adeu! Hola, soc Joan Usó i soc estudiant de Història i Patrimoni. De fet estic així, en la UCI. No se veu, però ja està a la meva facultat i tal. I soc carmelita. I vos faig este vídeo per parlar-vos del camp de treball. Jo este any no vaig poder anar, però l'any passat sí. I va ser, la veritat, una experiència que crec que recordaré tota la vida, perquè va ser un poc dura, perquè al final tu veus les persones que te necessiten cara a cara, però a la vegada va ser prou interessant. O sigui, el camp de treball consistís en anar-te'n una setmana o el temps que tu pugues a el comedor social de Saragossa, que també és carmelita. I normalment estàs pel matí fent el menjar i a l'hora i a migdia pues, repartís el menjar a la gent necessita. I normalment hi ha unes activitats per la vespre. L'únic que, com jo vaig anar en època de pandèmia, no vam poder fer res, però normalment hi ha xerrades per la vespre, pots anar a cases, per exemple a la casa dels alcohòlics, a estar en ells, fer-los companyia un ratet i tal. Però bueno, la veritat és que va ser una experiència molt enriquidora i crec que el que he dit abans, que me recordaré tota la vida. Per mi, per tu, soc carmelita. Hola, soc Anna Prades i jo també soc carmelita. Soc mestra d'educació infantil i a banda també soc monitora de Júcar. Ser monitora de Júcar m'ha deixat viure uns estius, la veritat que plens de voluntariat i de servici, no? Perquè, bueno, a banda de poder gaudir dels campaments d'estiu amb els xiquets, pues, també he pogut participar al camp de treball de Saragossa. No res, aquest camp de treball és una experiència que crec que hauria de viure tot el món, no? Perquè és on te dones compte de la societat en la que vivim i de la gent que ens necessita, no? Per a mi el camp de treball és viure de primera mà els valors carmelites, no? Perquè pues, estem en oració diària contínua, la fraternitat pues, a l'estar en la resta dels voluntaris i el servici, no? Que donem diàriament i que la societat necessita avui en dia, no? I no res, això és tot. Un beset per mi, per tu, soc carmelita.